buits des del 2009 i amb uns plans de futur incertos fins avui. Així és com han viscut els antics jutjats de Barcelona al passeig de Lluís Companys. Avui, però, se n'ha resolt l'enigma. Bé, estan ubicats, com dèiem, al passeig de Lluís Companys, amb cantonada amb el passeig del carrer de Pujades. Que havien d'anar a terra, això se sabia de fa temps, però el que no era clar és quan començarien a treballar les màquines per enderrocar-lo. Doncs bé, avui Marta Martorell i el conseller de Justícia, Carles Mundó, li ha posat data. Sí, el 14 de juny. A partir d'aquesta data és quan començarà l'enderroc amb la maquinària pesada i, per tant, és quan serà més visible la demolició. Segons el Departament de Justícia, aquest pas és imprescindible i urgent per l'estat en què es troba l'edifici i ho veureu en les imatges. L'interior està totalment abandonat i degradat i hi ha problemes reals de seguretat per les persones que l'han intentat ocupar, que s'han donat casos, i també pels vianants. De fet, a l'exterior tot l'edifici està cobert d'una bastida per evitar, per exemple, que en episodis de vent pogués caure algun vidre. Per això, doncs, d'aquí a uns 15 dies començarà aquest enderroc que s'allargarà 8 mesos. I del solar que en resulti, la intenció és construir-hi la nova audiència de Barcelona. Aquest és un equipament que ja té projecte des del 2010, ara, però, caldrà revisar-lo, però tampoc té calendari d'obres. Avui, però, el conseller de Justícia ha dit que el més idoni seria començar a aixecar-lo d'aquí a uns 5 anys. L'edifici té un molt mal estat de conservació, l'edifici ha estat objecte d'entrades, de pillatge, d'intents d'ocupació i presenta un estat constructiu de gran risc, un problema que hem volgut resoldre. Podem posar en marxa la maquinària administrativa i pressupostària per poder articular el projecte de l'Audiència de Barcelona. Per construir aquest edifici es calcula que seran necessaris a l'entorn d'uns 50 milions d'euros, un pressupost que de moment no està disponible i per això la Generalitat cedirà de forma provisional el solar a l'Ajuntament de Barcelona, que el destinarà a usos ciutadans. La idea és que l'Ajuntament obri un procés participatiu amb els veïns de l'entorn per decidir quins poden ser aquests usos. Els veïns ja van dir en el seu moment que hi volien un espai infantil, pistes de petanca o també un pati de patinadors. Fons municipal encara no han dit, però, quin és el projecte que està sobre la taula. Asseguren, però, que l'ús serà públic degut a la provisionalitat del solar.